a veure, que sentim esta musiqueta un tant medieval perquè el pròxim dimecres a les 6 Circorama Teatre obri El llibre de les bèsties de Ramon Llull a la Sala Cultural La Llotja d'Elx, al Baix Vinalopó. Allà ens escolteu en la 98.4 de l'FM. I és que ens semblava una oportunitat ideal per acostar-nos fins a la figura de l'escriptor, no? Perquè molts l'hem estudiat a l'institut, però què n'hem après de Llull? El teatre es revela com una eina de divulgació molt més poderosa que una classe d'institut i així ho consideren des de la companyia Circorama, que precisament va néixer en un centre educatiu. Veritat, Paco Raga, director, bona vesprada. Hola, bona vesprada, què tal? Molt bé. I Joan... Realment sí. Va néixer com una seqüela de lo que passa a l'institut, però sí. Així la seqüela... Mira, ara ens ho contes. Presentem també a Joan Garcés, que és actor que dona vida a multitud de personatges d'aquest espectacle. Hola, Joan. Hola, bona vesprada. I deies, Paco, com va néixer? Com està la cosa? No, bueno, realment foren Joan i d'altres companys de Joan qui me buscaren a mi per dir-me que volien que muntarem alguna cosa. Comença com un poquet una gamberrada teatral. I, bueno, ja anem passant els anys, ja anem fent coses. I tant, i tant. Fou a l'escola La Gavina, no? A Picanya. Correcte. Molt bé. I aleshores plantareu la llavoreta. I en este cas, per què triareu, o no sé si fareu vosaltres, Joan, també els actors que buscau sí. Paco, per què triareu el llibre de les bèsties per a aquest espectacle? Joan o Paco, qui em respon? Joan és el més correcte. Joan, vale, més correcte. Doncs bé, fou una miqueta perquè jo estava fent el meu treball de final de grau, jo vaig estudiar magisteri, i vaig plantejar el treball com una adaptació dels clàssics literaris, una adaptació al teatre. I aleshores, aprofitant que teníem la companyia i que estàvem fent teatre, doncs vam pensar que era una bona ocasió per aprofitar aquest coneixement del treball i aplicar-ho a la realitat. I començarem a buscar llibres o temàtiques que podrem fer i finalment pensarem, ostres, el llibre de les bèsties, per exemple, que és un gran clàssic, no? I que s'ha estudiat molt, i començarem per ahí, a tirar una miqueta del fil. Clar, perquè jo, a veure, qui no el conega, explica'ns una miqueta, recordem de què va el llibre de les bèsties. Sí, el llibre de les bèsties és una faula que és de Ramon Llull, que conta, realment és una part d'un llibre més gran, que és el llibre de Meravelles, i és on conta Ramon Llull que un poc amb animals li explica al rei de França de l'època com estava la seva cort, no? La seva cort estava podrida de corrupció i una miqueta és una manera de fer-li entendre al rei de França com estava la seva cort amb exemples d'animals, i per tant és un llibre d'animals. Clar. De fet, Paco, no dius tu que és com un rei león una miqueta bèstia, podríem dir-ne? Jo diria que el rei león, de fet, és copiat segurament de Ramon Llull, perquè el rei león s'ha copiat de Shakespeare i el seu autor Shakespeare va néixer 3 segles després que Llull. De manera que segurament Llull va sentar les bases de bona part de la literatura universal que qualsevol autor que s'apreciava l'havia llegit a Llull, segurament, no? Però sí, té una part de la bèstia i té una altra part ultramoderna, no? Increïble, però cert. Vull dir, la pròpia obra, quan planteja esta faula, que efectivament li fa Ramon Llull al rei de França, quan la mires ara dius, ostres, se li podria fer a molts governants, reis o no reis d'aquella època, potser avui en dia polítics d'alto nivell, no? Sí. És molt fresca, eh? Bueno, ja ho deia Fuster, no? Que un clàssic no és clàssic perquè és antic, sinó perquè és totalment actual. Efectivament. Encara que tinga 1.000 anys o 2.000. Sí, no, m'agrada això que dius, que és això, perquè és que no és medieval, és que té molta actualitat. De fet, per això, la música que sentim té alguna cosa fora també, no? Una base medieval, però una miqueta electro, també. Sí, bueno, això... Acostem una miqueta a llenguatges més moderns, no?, per a comunicar un missatge que no dic que és antic, que és universal i transtemporal. I en aquest cas, bueno, Joan mateix obri l'obra plantejant una sèrie de paradoxes, no? La pròpia figura del rei, o un rei que, per exemple, el primer edicte que fa el rei Lleó, que és el rei de les bèsties, és decretar que els carnívors podran menjar-se als herbívors. I aquest primer decret ja te pots pensar, però t'està dient Llull molt clarament, ostres, una classe sempre governarà a favor dels seus i de lo seu. Del seu privilegi de classe, per això el té. Clar, per això. De fet, no sé si després teniu, Joan, feu algun col·loqui amb l'alumnat. No sobta que en ple segle XXI encara tinguem institucions com la monarquia? Vull dir-te, això ja va més enllà d'ideals monàrquics o republicans? No, vull dir-te, si ens fixem només en fets històrics, vull dir, tenim institucions que són
completament... que estan fora del lloc, no? Anacrònic, sí, anacrònic, és total. Vull dir, és com si parlarem d'un conte de Ramon Llull o d'un conte de Disney, no? Que ja és cap rei, hi ha príncips i princeses i tot això, no? I això ho plantegem en l'obra també, d'una manera potser més discreta, però primer de tot que els animals volien elegir un rei, no? I aleshores jo faig una miqueta d'èmfasi en això, no? Així que elegir un rei, quines coses, no? Perquè a més els reis és que no els podem elegir. Ja. A més, és que és això, és que, vull dir, ho mires per ho mires, jo crec que va més enllà de la política, vull dir-te, és això, una institució anacrònica. Per això et preguntava, no?, com ho rep l'alumnat. En fi, per a quin públic està pensat això, xics? Bueno, en un primer moment, imagina't, havíem calculat en nanos més menuts, però després vam veure que realment funcionava molt bé a un cert nivell d'edats que van, això, en els cursos superiors de l'ESO i per ahí funcionava bastant bé. Hem estat fent un institut, genies, per a gent de diversos nivells, també per a un públic total, per a un públic familiar, i bueno, ha quallat molt bé, en tots els casos ha quallat molt bé, no? Cada uno fa una lectura, igual els nanos més menuts se queden més en tota l'exhibició que fa Joan, no és perquè m'estigui escoltant, però és així, hi ha uns quants animals, no? Sí. I hi ha un animal més que és Joan, que és un animal escènic que allí transforma el cos, perquè ho fem tot molt sincerament, vull dir, sense subterfugis, ni truculències, ni recorrent a res, el cos, i és un treball fet des de la sinceritat. I això jo crec que també s'aprecia, no? I permet moltes lectures. Entonces, clar, un nano més menut pot quedar-se moltíssim en quin animal està entrant, què està fent, inclús espantar-se segons les accions, perquè les accions són canyeres, Igual la música que acompanya pot ser, per dir que m'està veient ahí un Juego de Tronos, no? I és que són malos, no? No és Disney, no n'hi ha amabilitat. No, que va. Sí, està clar, si parlem d'una adaptació. Això, els nanos i els papàs o mamàs, com comentàvem abans en el cas de Betlem de Vila-real, doncs això, que podran fer una lectura més crítica o reflexiva, en fi, per a tots els públics, que és la màgia del teatre, en definitiva. Doncs vinga, podeu veure esta versió remasteritzada del Llibre de les Bèsties, podríem dir-ne, dimecres a la Llotja d'Elx, d'acord? Sí. Amb Circorama Teatre. Paco Raga i Joan Garcés, moltes gràcies. Bon Nadal. Moltes gràcies a vosaltres. Bon Nadal. Adéu.